Hola, bon dia. Abans de res, molt ràpid, donar les gràcies també a la coordinadora perquè tots aquells que d'alguna manera o altra treballem en l'àmbit de l'educació, doncs és fantàstic que es facin unes jornades que vinculin budisme i educació i per tant, agraïda d'estar aquí, que puguem també participar com a associació. Moltes de les coses que diré segurament us sonaran moltíssim perquè gairebé totes les persones que han participat han esmentat algunes dels elements importants que jo assenyalaré. És a dir, intentaré anar una mica ràpid perquè tenim un temps limitat i tenim moltes coses a dir. Llavors, si després hi ha preguntes, doncs ja ens ho demaneu. Voldria començar recordant així molt ràpidament l'etimologia de la paraula educar, que jo crec que moltes vegades se'ns oblida d'on prové aquest terme. És un terme que té una arrel llatina, ex ducere. Ex vol dir treure, ducere vol dir guiar, conduir. Per tant, més o menys, una definició així fàcil podria ser treure de dintre cap a fora les potencialitats de l'individu, de la persona, guiar-lo, conduir-lo cap al coneixement, cap a la felicitat. Aquesta definició també seria una altra manera d'explicar-ho en la que nosaltres ens identifiquem. L'educació no consisteix a acumular aprenentatge, informació, dades, fets, habilitats o capacitats. Això és formació o instrucció. L'educació és fer que la llavor que està amagada brolli i surti a la superfície i es faci visible. Tomàs Mur. Bé, llenço una pregunta, en tot cas a l'auditori, si nosaltres considerem que estem fent una bona educació des d'aquesta perspectiva del terme. Una bona educació no només en el món de l'educació formal, sinó en l'educació no formal, que és on nosaltres sobretot també treballem, com a pares i com a mares, com a avis, com a germans, com a veïns, com a persones, com a ciutadans al final. Aquests són alguns dels possibles problemes o mancances o coses a millorar que hem volgut apuntar. N'hi ha de molts més. Segurament algú considera que n'hi ha d'altres més importants, però era una mica per fer una petita fotografia tant del món educatiu formal, de les aules, com en general de la societat. Es parla, almenys en aquest país, ara mateix, de fracàs i abandonament escolar, de manca de límits, d'actituds de petits dictadors, desmotivació de l'alumnat i del professorat, de la societat en general, jo diria, cap a l'educació, dificultats d'aprenentatge i altres suposats o reals trastorns com el TDA, la hiperactivitat, etc. Manca d'autoconeixement, d'intel·ligència emocional i existencial, desequilibris socials i ecològics a nivell mundial, els valors imperants que normalment són l'egoisme, la competitivitat, la hiperestimulació, la rapidesa, conflictes a l'aula, a la família, a la societat. Per tant, potser que caldria que paréssim tots plegats i ens féssim aquesta pregunta des de nosaltres mateixos i no només com a professors de l'educació formal, sinó com a persones. Estem fent una bona educació? Estem fent honor al terme d'educar? M'agradaria recordar també molt ràpid quin és l'origen dels sistemes educatius moderns actuals, perquè crec que també ajuda a contextualitzar què és el que passa. Provenen de la segona revolució industrial i per tant tenen com a imatge i semejança el sistema productiu imperant d'aquell moment. Les escoles es van fer a modo de fàbriques, amb els seus timbres, amb els seus anys de fabricació, els nens es separen per edats, com si fos això el més important. Es jerarquitzen les matèries en funció del benefici que es pot obtenir cap al sistema productiu, la ciència, les mates i la llengua en primer lloc, després les humanitats i l'art està en últim terme. Predomini de la dimensió lògico-racional, estandardització i conformitat, tots els alumnes han d'aprendre el mateix i de la mateixa manera, oblidant les individualitats i les capacitats diferents que tenim cadascú de nosaltres, perquè es prioritza el benefici del sistema. L'aprenentatge, per tant, és de fora cap a dintre i no de dintre cap a fora. Per tant, tot just el contrari del que hem explicat que és educar. És veritat que, tal com s'han assenyalat aquí els ponents anteriors i per l'experiència que tenim i que segur teniu vosaltres,
les coses estan canviant. Des de sempre, de fet, hi ha hagut altres corrents pedagògiques que creen una educació diferent, mètode Montessori, mètode Waldorf, entre moltes altres, i que a dia d'avui hi ha moltes aules, molts docents, moltes escoles i moltes experiències fora dels centres educatius que funcionen d'una altra manera i, per tant, és veritat que hi ha una altra realitat, però això potser és encara l'opció majoritària en molts sistemes educatius, malgrat que, com també ha dit una de les ponents, el marc normatiu en teoria va molt més enllà, com parla de competències i de capacitat i d'aprendre a ser, d'aprendre a saber. En fi, una cosa és el marc normatiu i una altra cosa és la realitat que ens trobem a les aules. La nostra proposta com a educació universal seria una d'aquestes que pensa que una altra educació és possible i partim de dues característiques que compartim com a éssers humans i que són per nosaltres els pilars de l'educació. La primera, i és que tots aspirem de forma constant i permanent a la felicitat i al benestar, tots. I la segona és que naixem amb la incapacitat de batre'ns per nosaltres mateixos i, per tant, per poder donar satisfacció a aquesta necessitat de felicitat amb els nostres recursos exclusivament. Suposo que en aquest context no cal que expliqui a què ens referim quan parlem d'això, però només com a titular, si veiem justament les societats anomenades de primer món, ens demostren que l'adquisició de benestar material, de recursos econòmics, de recursos materials no garantitza ni molt menys la felicitat de les persones. Sí que ajuda, òbviament, però no garantitza. Per tant, estem parlant d'una aspiració a la felicitat molt més profunda i més íntima que radica de la nostra naturalesa com a ésser. Aquestes dues característiques determinen l'objectiu de l'educació. Si tots tenim l'aspiració a ser feliços i tota la nostra vida és un camí d'aprenentatge constant perquè depenem dels altres per tot, per aprendre a menjar, per aprendre a parlar, per aprendre a comunicar-nos, per llegir, per escriure, per entendre el nostre món interior, en fi, per tot i durant tota la nostra vida, quin és l'objectiu de l'educació? Per tant, per nosaltres l'educació hauria de ser educar per la felicitat i la plenitud. Això vol dir que la concepció de l'educació es basa, sobretot, en la potencialitat de l'individu, i això també ha sortit i per nosaltres és molt important. És tenir una concepció no limitant, no limitadora del que és l'educació i partir de la base que totes les persones sanes compartim una consciència i una capacitat d'aprenentatge durant tota la nostra vida i, per tant, no podem limitar l'educació a formar treballadors, com en molts casos està succeint, a formar persones que aconsegueixin èxit laboral i econòmic, menyspreant totes les altres dimensions de l'ésser que són molt importants per aconseguir la felicitat, com diem, i el benestar que tots busquem. A partir d'aquest potencial individual d'aprenentatge i d'aconseguir la felicitat és on posem tots els altres recursos interns i externs per poder arribar a aquest objectiu, un sistema educatiu, un entorn favorable, en fi, tota una sèrie de recursos. Això és el que hem comentat. L'altre element fonamental des de la nostra perspectiva és que l'educació ha de ser una educació integral, això també ha sortit i per tant no m'explayaré, una educació que tingui en compte totes les dimensions de l'ésser, no només la lògico-racional, que és la que prima normalment en el món educatiu, perquè està en el context d'un materialisme, el que dèiem, de l'origen de la revolució industrial, en el que es prima la consecució de benestar material i, per tant, es capacita la gent per aconseguir aquesta felicitat superficial o passatgera. Llavors, s'hauria de tenir en compte altres dimensions, com la dimensió emocional, que també se n'ha parlat, i que aquesta sí que és veritat que en moltíssimes escoles ja es té en compte com a cosa essencial, que implicaria tota la nostra, és a dir, totes les experiències que tenim, la percepció que tenim sobre el món, sobre la realitat i sobre nosaltres condiciona el nostre benestar
I per tant és molt important atendre aquesta dimensió i saber identificar quines són aquelles actituds, aquelles emocions que ens fan ser feliços i per tant cultivar-les a nosaltres i als altres, i quines emocions ens són pertorbadores, ens fan infeliços, ens fan patir, i per tant fer un treball de desaprendre-les perquè ens fan infeliços a nosaltres i als altres. D'això de fet han sortit diversos exemples, com els ponents anteriors en parlaven, no? El Nico, per exemple, deia per mi, o un canvi de mirada també es deia, és a dir, la realitat que percebem no és sòlida i no és intrínseca així per se, sinó que depèn de la nostra mirada. Per tant, treballar el nostre món interior i la nostra mirada és important per poder abordar aquesta realitat que ens trobem. La dimensió social, perquè constantment ens estem relacionant amb els altres, amb el nostre entorn, amb la nostra natura. I la dimensió existencial o espiritual, que aquesta ha estat menyspreada durant molt de temps per la societat i pel món educatiu especial, perquè en molts casos es relacionava amb el fet religiós i no necessàriament ha de ser així. Una escola laica pot ajudar a desenvolupar la dimensió existencial de l'ésser sense entrar en termes religiosos, perquè al final què és la dimensió existencial? És acompanyar perquè la persona pugui trobar una sèrie de respostes que li serveixin a cadascú de nosaltres amb la nostra idiosincràsia personal sobre les qüestions filosòfiques i espirituals de la nostra vida, que donen sentit a la nostra vida, que ens contextualitzen. Aquesta dimensió també és important abordar-la d'una forma no dogmàtica, no sectària, sinó a través d'una recerca lliure i oberta i respectant totes les vivències, experiències i a través d'un coneixement intuïtiu de cadascú de nosaltres. Per altra banda, un altre element molt important per nosaltres és l'educació permanent. Com s'ha dit, també entenem que l'educació no està circumscrita a una edat determinada ni a un àmbit determinat, a les escoles o als infants o a l'educació obligatòria, sinó que tots som educants i tots som educadors en un moment o altre de la nostra vida i tots aprenem constantment des que naixem fins a que morim i per tant l'educació ens hauria de servir per poder donar respostes creatives i harmòniques a totes les experiències que ens trobem al llarg de la nostra vida, com dic, fins a la mort. I per últim, parlem en termes d'una educació universal. Quan parlem d'universalitat parlem de diverses coses. Aquí ens referim al fet que podríem dir que totes les persones, en totes les cultures i totes les èpoques, d'alguna forma compartim una sèrie de valors universals que radiquen en la nostra naturalesa, no són una sèrie de normes dogmàtiques que s'han d'aprendre o de seguir per imposició des de fora, sinó que són uns valors que compartim d'una manera essencial. A tots ens agrada que ens estimin, que ens tractin bé, que no ens robin, que no ens insultin, que no ens odiïn, que no ens maltractin. A tots ens agrada sentir-nos bé, no? que ens estimin, que ens facin cas, que ens atenguin. Doncs des d'aquesta essència que tots compartim, al final, és des d'on parlem d'uns valors universals i per nosaltres n'hi hauria 4 valors especialment importants que segurament us sonaran moltíssim a tots els que esteu aquí, que són l'ètica, que ara ho explico molt ràpid també, l'altruisme, l'autoconeixement i la saviesa. L'ètica, entesa de nou no com una sèrie de normes des de fora cap a dintre, sinó com deia una mica abans, des d'una visió de conèixer què és el que ens fa sentir bé, què és el que ens fa feliços a nosaltres i als altres, i per tant cultivar aquests valors determinats i què és el que ens fa patir, el que no ens fa sentir bé a nosaltres i als altres, i per tant desaprendre aquests valors. L'altruisme és fonamental perquè en realitat, malgrat que el que sona, també com deia una de les companyes anteriors, és que tot està fet un desastre i que tots som, que bàsicament el valor dominant és l'egoisme i que hi ha un munt de conflictes i que, en fi, tot és bastant
dramàtic a dia d'avui. La majoria de les fites de la humanitat estan aconseguides gràcies a aquest valor, a l'altruisme, a la capacitat, a la generositat de les persones de poder ajudar els altres, perquè en el fons, si analitzem ben bé la nostra vida, tots depenem dels altres. No hi ha ningú de nosaltres que pugui sobreviure de forma autònoma i aïllada, completament. L'autoconeixement en el sentit de... En el cas d'aquest valor i de la saviesa, nosaltres també utilitzem, també ho explico molt ràpid, la meditació, òbviament, tot el que són les tècniques d'introspecció, autoconeixement de la ment, com hem dit, de com funcionem, de què som, de com funciona la realitat, per poder generar estats mentals de calma, de claredat, i per poder també, en la saviesa, amb el valor de la saviesa, obtenir un coneixement intuïtiu de la naturalesa, de la subtilesa, de les característiques de la naturalesa, del que és la realitat exterior. És a dir, la interdependència, com hem dit, la vacuïtat, la transitorietat dels fenòmens, una saviesa que va més enllà de la intel·ligència que popularment coneixem, que ens permet desenvolupar-nos en la nostra vida quotidiana, amb les accions més òbvies o més fàcils, sinó una saviesa més subtil, això que ens permeti conèixer-nos a nosaltres, a la realitat, i per tant harmonitzar-nos amb nosaltres mateixos i amb la realitat i deixar de lluitar i per tant aconseguir aquest estat de felicitat i benestar. La universalitat també l'entenem en termes de cultura de saviesa universal, també s'ha comentat. A dia d'avui hi ha un diàleg fecund entre Occident, la ciència i Orient, perquè s'ha vist que la meditació, per exemple, té efectes molt beneficiosos en les persones i des de la ciència s'està treballant moltíssim en aquest àmbit. Per tant, l'educació universal hauria de poder veure de totes les sabidories, de totes les tradicions, d'aquí i d'allà, per aconseguir el major benestar de la persona. I per suposar que sigui accessible a tothom. Nosaltres tot el que fem no està dirigit a budistes, de fet està dirigit a no budistes, malgrat que també budistes, però sobretot a aquelles persones que no coneixen el Dharma majoritàriament i que senten que tenen la necessitat de trobar alguna cosa més que no troben en altres àmbits de la seva vida, i a partir d'aquí les activitats que fem estan fetes o intentem en un llenguatge universal i que pugui accedir-hi tothom, independentment de la seva religió, del seu origen, etc. La nostra entitat, l'inspirador d'aquest projecte, del terme educació universal, va ser Lama Yeshe, Tuten Yeshe. En un congrés internacional el 1982 ell va dir això, si voleu us ho llegeixo molt ràpid: el món necessita una educació renovada perquè l'actual ja no connecta amb la intel·ligència de la societat contemporània. Si canvies la teva visió de la realitat canvia. Per això, conèixer-te a tu mateix, la teva psicologia, el teu cos, significa educar-te. Això és educació universal. Crec que tot això pot ser comunicat en un llenguatge universal perquè totes les nacions, cultures, religions i filosofies contenen una gran herència de saviesa i aquesta saviesa es pot utilitzar per crear una educació universal. Arrel d'aquí van sorgir tota una sèrie d'iniciatives, una sèrie de projectes, una sèrie d'escoles que estan repartides per tot el món, que intenten dur a terme de forma pràctica aquesta filosofia en diferents contextos i de maneres molt diferents. Aquí en teniu uns quants exemples, els he portat més carrers si algú us tenia interès. I una d'aquestes iniciatives som nosaltres, una associació que es crea a Barcelona amb vocació estatal, però que tenim aquí la seu a Catalunya, a Barcelona, el 2007. La nostra missió és desenvolupar el potencial de plenitud de la persona, com us imaginareu, en relació a la definició d'educació que hem donat abans, contribuint a crear un món més harmònic. Jo, com crec que s'ha comentat, vinc del budisme tibetà, de la tradició mahayana, per tant, crec que em repeteixo molt, això de per mi i pels altres, per nosaltres i pels altres, perquè hi ha molt aquesta part
dels altres, que per nosaltres és molt important. Fem una educació, ja ho he explicat, permanent, integral i universal. I en relació a la nostra metodologia concreta, fem educació per ser feliços, ja ho he explicat, educació equilibrada i integral, l'aprenentatge és experiencial i utilitzem les tècniques d'introspecció, entre d'altres, i per nosaltres és molt important el paper de l'educador. En relació a l'aprenentatge experiencial i a les tècniques d'introspecció, a totes les activitats que fem, que van des d'infants fins a adults, òbviament utilitzem la meditació, la visualització per treballar determinats aspectes, però també utilitzem altres metodologies, sobretot amb els infants, també amb els adolescents estic pensant, perquè després hi ha un projecte que ara us explicaré també molt ràpid, però utilitzem des del teatre fins a les arts plàstiques, els experiments, la ciència, el joc, és a dir, no només fem meditació, també perquè ens hem trobat que amb els nens hauríem de ser creatius perquè ells estiguessin contents i volguessin fer aquest tipus d'activitats. I en relació al paper de l'educador, també s'ha dit abans, per nosaltres és importantíssim aquest rol de l'educador com a persona que ha d'encarnar tota aquesta filosofia, que ha de creure en tot això, que ha de tenir un treball personal i de creixement, perquè al final és el que transmet als alumnes o a les persones amb les que treballa, perquè si no ens ho creiem i no ho fem nosaltres, és molt difícil de poder transmetre res, per molt que expliquem. És un tema de no utilitzar només les paraules, sinó vivenciar el que estem dient. L'esquema que fem servir molt concretament a les diferents activitats té aquest procés d'aprenentatge, té 3 parts diferenciades, la primera és connectar, la segona és aprendre, la tercera és concloure. En la part de connectar hi ha 2 elements principals, connectar i motivar-se. Connectar centradament, tal qual hem fet avui, començar amb una meditació, centrar-nos, ubicar-nos, l'atenció, presència. Això prepara a la persona per rebre l'aprenentatge, per poder treballar després, per poder connectar amb un mateix i treure el potencial. Seguim amb una motivació, que és el que intenta reflectir el benefici que traurem del que farem, utilitzar la motivació correcta, que també s'ha dit, la paraula motivació també ha sortit diverses vegades, perquè és el que marca l'aprenentatge de després. Com diu el meu mestre, el Vasili, un pot ser un expert meditador de mindfulness o de concentració i utilitzar-la no precisament per fer el bé, necessàriament, o amb una motivació correcta. Per tant, no només s'ha de calmar la ment, sinó que has de tenir la motivació correcta per poder després generar felicitat amb tu i amb els altres. En el bloc d'aprendre, conèixer, analitzar, experimentar i integrar, bàsicament és on es treballen els continguts, on es presenten els continguts des de diversos formats, on es treballa també de forma experimental, com he dit, a través del teatre, les manualitats, etc. I hi ha una última part que és integrar en aquest bloc, que és molt important, que és on es fixa el coneixement. Els que feu meditació, la part de contemplació, quan trobes l'objecte de meditació i contemples, doncs això per nosaltres és la part d'integració, que ho fem de moltes diverses maneres, no només a través de la meditació, però és important perquè no quedi tot en un aprenentatge intel·lectual, sinó perquè baixi a quelcom experiencial i integrat. I per últim el concloure, que és l'avaluació, i el dedicar. Dedicació, que suposo que avui també en farem alguna, quan acabi la jornada, la idea és expandir amb una actitud generosa l'aprenentatge que sigui en benefici de mi i de tots els altres. I ara només hi ha unes quantes fotos molt ràpides perquè ja hauríem acabat, no? Doncs d'exemples d'activitats, com he dit, fem activitats amb nens, ioga per nens, per exemple, algunes les fem a la nostra seu, la tenim al carrer Castellet, nosaltres la fem allà on ens ho demanen. I tenim diverses activitats amb diverses edats, aquesta és un exemple, casals d'estiu, per exemple, colònies. Es va fer un projecte concret que es diu Artètic, que és el que abans no he comentat, hi ha una companya que si esteu interessats en l'estona de l'espai lliure us pot explicar una mica més, que treballa l'ètica,
Dharma, l'ètica, l'art, perquè ja és especialista en l'art, i l'estic. Tetrafilol no és el més important, el tema de l'estic, però també s'utilitza perquè a més treballa amb adolescents i per tant les noves tecnologies són importants. S'ha creat una pàgina web, en fi, ella us ho explicarà. Altres activitats que hem fet també, perquè com que formem part d'aquesta xarxa internacional, portem ponents dels altres projectes i ens fan cursos de formació per nosaltres i per tota la gent que vulgui. També hem fet un curs a l'ICE, de l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat de Bellaterra, per professorat, i en fi, altres coses que si us interessa ja us explicarem i res més. Moltíssimes gràcies.